Començo, El rei Feliu de les ovelles. Havia una vegada una ovelleta, no? Deia Feliu. Se'm va la corona. I ara és normal. Bufava un vent tan fort que el rei de les ovelles va quedar coronat. Pues és una sorpresa. El rei va pensar per aquesta barra que calia per governar com calia. Espaguetis! També li calia un tron per impartir justícia i un llit reial on dormir i roncar. Tenen banderes. Feliu va pensar que un rei important faria discursos de tant en tant. I quan no fa discursos, caçaria senglars, cérvols i lleons. Quan al recte no vivia lleons, se'l faria portar a altres regions. Un laberint per jardins esplèndids s'apassaria 2 cops al dia. Abans seria necessari que ordenés que el regne t'estrafolari. Bufava tant de vent que en Feliu al prat se li va anar la corona. La nova novella va quedar transformat. Aquí ja no era l'ovella rei. Era el llop. I conta.